Quants pensaments tenim? 60.000 diaris, els compten, Per tant, aproximadament en generem 60.000 cada dia. Què vol dir això? Que podríem pensar que nosaltres som els protagonistes de la nostra vida, no? Ens diuen que no, però sí que ho som, força. El pensament és un producte de la ment. Com que és un producte, el podem canviar. Però si no m'agrada, ho puc canviar. I això la gent no ho sap. La gent se sent determinada per la seva forma de pensar i diu, què vols que hi faci si penso això? Jo penso, i per què no ho canvies? Clar, però n'hem d'aprendre. Perquè un producte es pot fer millor, sí o no?